Els comerços de Valls tornen de vacances amb promocions sota el braç. Aquest mes de setembre impulsen dues propostes promocionals. La primera d'elles, el Fora Stocs, que del 5 al 8 de setembre traurà al carrer articles rebaixats i que compta amb la participació d'una quarantena d'establiments. Paral·lelament, entre el 3 i el 15 de setembre també tindrà lloc la campanya Tornada a l'Escola, amb una seixantena de comerços participants. En ella sortejaran 6 vals de 50 euros per comprar als comerços participants. Les campanyes s'inclouen dins el calendari de propostes de comerç de Valls, que en el que portem d'any ja suma 10 iniciatives promocionals. Bona part d'elles es financen amb la subvenció de 12.000 euros que aporta el conveni amb l'Ajuntament de Valls per incentivar el comerç local. Nosaltres des de comerç creiem que és beneficiós i important doncs, comprar el comerç de proximitat tant per l'atenció, el servei al client, el creixement de la ciutat, vull dir que la gent es quedi i que passegi, que tenim una bona oferta en botigues i serveis.